Manifest del Correllengua 2021, de Carme Llunyet. L'any 2008, l'autora del manifest del Correllengua va ser Isabel Clara Simó. Les seves paraules claravidents ja alertaven del risc d'extinció del català i ens advertia: si no salvem la llengua, no salvarem el país. Fins a la seva mort, no va parar d'alertar-nos. Estem en perill de mort. El 96% de la humanitat parla del 4% de les llengües. Aquest és el resultat de segles d'història en què uns pocs han volgut ocupar l'espai de mort. En aquesta confrontació, el primer que els han arrabassat ha estat la llengua perquè no puguin recordar qui van ser quan eren lliures. Nosaltres encara hi som a temps, perquè malgrat tot hem perpetuat fins aquí les llengües que s'han generat al nostre territori: el català, l'aranès i la llengua de signes catalana. Però no ens queda gaire temps, i per això cal que reaccionem. Que fem viure la nostra llengua amb tothom i a tots els entorns. La tasca no és fàcil, però és possible. No és fàcil perquè hem de vèncer un estigma que fa segles que dura. És possible perquè només es cal parlar en la nostra llengua sempre i arreu. Isabel Clara Simó ho va expressar clarament com un dels seus bons desitjos. Aquest any hauries de dedicar algun esforç a salvar la teva llengua, que està en perill d'extinció. Per exemple, parlant-la. Visca la diversitat visca el Correllengua.